Ei, molt bones a tots, aquí has tocat en un nou vídeo de l'univers de Minecraft o Sistema Solar. Us ensenyaré, bueno, per una mica de recordatori, els objectius que hem assolit: la llana taronja, el que la vam trobar al sol, la llana groga a Venus, la llana de color gris clar a Mercuri i el bloc de ferro que el vam trobar a Mercuri, que era tot el nucli era de ferro, o sigui que Mercuri no té nucli. Bueno, i el planeta Venus també, que hi havia or a dins i vam poder fer un bloc sencer. I avui toca anar cap a mar. Ja he fet el caminer, aquí. Ja he fet el caminer, el que passa que agafo una miqueta de menjar per ser les mosques. Va. Turu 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 tu pum pum. Hòstia, espera un moment. Vale, ja deia jo, anormal. Vale, que ara estava fent coses. Doncs vinga, som-hi. Bueno, pues ja hem arribat al planeta Mart. Aquí hi ha gel i per lo que sento ratpenat és... Hi ha una sala aquí sota, llavors baixarem per un cantó. Mira, ferro! Anem a recollir ferro. Així podrem fer pics i tot. Molt bé, vinga, doncs anem a fora de... Més ferro. Juhu! Collons, on està? Que Portuga ja ve la meitat del planeta, no? Bueno, jo tiraré endavant. En sèrio? Mira, fora del planeta, on estic? A quina part estic del planeta, tio? O sigui, més a baix? Tirarem a baix. Ah! Vale, he anat a parar just al mig, vist? Ja, aviam el que puc fer... Aviam... Això aquí, llavors el que farem serà... Aquí una escala... Redstone! Cucu! Què foten? Anem a fer... Baixarem per aquí. Aquesta vegada no em matareu. Hala! Fuigis-la i tot. Llana vermella. Ja l'hem trobada. La guardem aquí. Això es mereix agafar-ho. Collons de ratpenat. Olé! Sí, ja està. I això, carbassa i canyes de sucre. No m'interessa, la veritat. Ah, no, que això és redstone, necessitaria fer... Bueno, doncs... Aviam, anem a investigar una miqueta. Faré un forat que arribi fins a l'altre cantó del planeta i si no hi ha res... Va, no hi ha res, així que tirem enrere. Sigut molt ràpid. Ha sigut un viatge molt ràpid, així que potser... No, deixaré per més tard els... Bueno, que sí que podria anar cap al cometa Halley, que està allà dalt. Anem a intentar pujar al cometa Halley, ja aviam. Aviam... A partir d'aquí...
Hòstia, no, per què he pujat tant? Ara em mataré. Bueno, és igual, a veure, anem a fer-ho així i anem a col·locar. Pum, pum. Bueno, mira, almenys els objectes no es quedaran allà a sobre, o sigui, no... Crec que ja està, no? Ho empasso. Val, ara cap aquí. Amunt, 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 no, més amunt. Val, ara cap allà. Aquí, pum, pum, aquí, pum. Bueno, per això he portat menjar i em puc anar recuperant, que no em passi. Vale, així, vale, ja... Oh, hi ha un baúl i tot. Aquí, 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 aquí i aquí. Ai, encara ens falta un trosset. Hola, només em queden dos d'aquestes coses, crec que... Ah, mira, aquí en queda més... Ah, i tinc pedra, també. No em preocupo. Ui, una mica més em matava tirant-me per aquí. Crec que aquí ja estàvem, no? Sí, ja estàvem. No, no estàvem. Casum, nena. Aviam. Vinga, vinga, vinga. Ara sí. Ui, ja estem, ja estem. Dos i tres. Upari. Ja era marró. Faré cinc i... s'ha d'explotar l'estagaire. Agafaré una miqueta de ferro. I ja estarem bé. Vale, hop. Vale. Ah, vale, que encara puc forar per aquí. I aquí no, però bueno, deixarem així, ja. Doncs som-hi, upa-li. Val, ara serà tornar al planeta Terra. Que vist des d'aquí tampoc estàs tan lluny. Però serà... tardarà una miqueta en arribar-hi, aviam. Hem tirat per aquí, no? Toma, sobre vaig sense armadura, sí senyor. Vale, aquí sí que segur que em mato, segurament. I si no em mataré a la... És que tonto que sóc per tirar-me així. Vinga, va. Que després el vídeo em pesa molt. Bueno, per un corn crec que no em farà falta. Mitja vida. I aquí et cagues a sobre, si hagués deixat aigua... Vale, la pròxima vegada m'emportaré aigua pels planetes, per poder baixar des dels jocs alts. Vale, aquí, mira, és que... Aviam, bueno, mentrestant anem a investigar el que hi ha per aquí, aviam. Júpiter, Saturn, i allà veig molt de metall, hi ha molt d'or, i crec que allò és diamant o lapis lazuli, crec. Així que bueno, què fem, em tiro, no em tiro? Val, doncs, hòstia, un creeper, en sèrio? Però sí, hòstia, s'està fent de nit, vale, al carajo. Uf! Mare d'un pèl! Buah, nen... Corre, corre, corre... Que guai, no? He anat al planeta Mart i he visitat el cometa Halley en només un dia sencer, o mig dia, potser. Corre! Ja no em mata ningú. Val, doncs anem a col·locar el que hem aconseguit, aviam, és el marró i la vermella. Doncs anem a col·locar marró, lila, blava, ja anem a marró,
I la llana vermella. Apa, dos més per la col·lecció. Quants tenim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 ja, eh? Tin, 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 tin. Que raro que queda. Un Enderman. Tin, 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 tin. Anem a col·locar això al seu lloc. Més ferro. I la llana, que la guardo aquí? Sí, la guardava aquí. Doncs bueno, potser aquest vídeo ha sortit molt curt, però és el que toca. Ara el pròxim, que és el cinturó d'asteroides o Júpiter, no sé quin, si faré els dos o només un, tenen pinta de ser, almenys el cinturó d'asteroides té pinta de ser bastant llarg, i Júpiter, al ser un planeta gegant, pues també les passaré magres allà, perquè m'imagino que hi haurà monstres a full. Aviam, menjar per aquí. Doncs vinga, pues a fenones i gent, pues fins aquí el vídeo i es, bueno, aviam, potser no, crec que encara em donarà temps a fer un abans de Nadal, abans de les vacances de Nadal, i no us deixarem les ganes. Bueno, pues gent, pues fins al pròxim vídeo i adeu.